L'entrevista, ara a l'Espai de Català, amb la col·laboració del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà. Molt bona tarda, benvinguts al segon programa de la nostra temporada dedicat a parlar de català. Avui ens acompanya Silvana Casals, que és la tècnica de normalització lingüística, professora i dinamitzadora del Centre de Normalització de Cornellà. Bona tarda. Bona tarda. Avui parlarem de diversos cursos que es porten a terme al centre. Un és el curs de conversa i l'altre és el curs a nivell D, que encara tenen les inscripcions obertes. Parlem una miqueta de tot el que porteu a terme al centre, en aquest sentit, i de com es pot apuntar la gent que estigui interessada en fer aquests cursos. D'acord. Sí, els cursos que encara tenim plaça, sí, que encara us hi podeu inscriure, diguem, són, tal com has dit, el curs de conversa, que és bàsicament per parlar, no per aprendre a parlar, sinó per practicar la llengua. És a dir, que es millora sobretot la fluïdesa, es practica la fluïdesa i es millora, i es practica sobretot la pronúncia, la dicció. I l'altre és el curs de nivell D, que aquest sí que ja és un curs més elevat, podríem dir, sí? I és sobretot un curs d'aprofundiment de llengua. El fet que sigui un curs que no és exactament un requisit, com podria ser el nivell C, sinó que és un curs que acostuma a ser un mèrit, aquest nivell, fa que els alumnes doncs, tinguin molt d'interès, moltes ganes de treballar i vulguin saber més coses sobre el català. Per tant, si esteu interessats en saber més coses de la llengua, en aprofundir en la llengua, doncs pot ser un curs ben interessant per a vosaltres. Es treballa sobretot la història de la llengua, fonètica i fonologia, els dialectes, tot això que fins a aquest nivell no s'havia tocat. D'acord. Hem de dir que pel curs de conversa el requisit mínim, diguéssim, és tenir el nivell bàsic 3. Exacte, sí que ja comencen a parlar en aquest nivell. D'acord. Pel nivell de català, quins són els requisits, com es poden apuntar, com saben quin és el nivell que té una persona? Això com ho fem? Mira, primer, tenir ganes de fer-lo, evident, però demanem un nivell C. És a dir, es necessiten uns coneixements previs elevats de llengua. Sí? Que el nivell C seria el que tenim la majoria de catalanoparlants doncs, amb la secundària o si hem fet algun tipus d'oposició. D'acord? Necessitem aquest certificat de nivell C, però si no el tenim, nosaltres fem una prova de nivell a les persones que el vulguin fer, que acrediti, bueno, per veure quin nivell té, si realment ja té el C i té els coneixements que toquen per aquest nivell D. Per tant, la gent que estigui interessada, encara que no sàpiga ben bé quin nivell té, doncs pot acostar-se al centre. Sí, exacte, trucant-nos mateix, sí, ens truquen al centre, és el 93-475-0786, d'acord? Ens truquen, els donarem més informació i ja els hi podem donar hora, per dia i hora, per fer la prova. Perfecte, doncs amb tota aquesta informació del curs de conversa i del nivell D ens quedem. Ara, si et sembla, parlem amb Helena Pibernat, que és la dinamitzadora del Voluntariat per la Llengua, perquè ens explica una miqueta aquest curs, com es portarà a terme la presentació oficial d'aquest programa. Molt bé. Per parlar del programa del Voluntariat per la Llengua, avui ens acompanya als estudis de Ràdio Cornellà Helena Pibernat, que és la dinamitzadora d'aquest programa al Centre de Normalització. Bona tarda. Hola, bona tarda. Avui parlem del programa del voluntariat perquè aquesta temporada ponem el punt de sortida aquest dimecres. Exacte, sí, sí. Com serà aquest acte? Doncs mira, aquest dimecres, o sigui, demà farem un acte d'inici de la 23a edició del voluntariat per la llengua i el farem a la Biblioteca Central, que està la García Nieto, i aleshores en aquest programa, en aquest acte, normalment el que fem és donem una mica d'instruccions de què fa el voluntari, què fa l'aprenent, també una mica de dades del voluntariat, de l'evolució que hi ha hagut des del començament, que nosaltres ja sabeu que vam començar el 2002 aquí a Cornellà, fins ara, el nombre de parelles que s'han fet, i també parlem veurem uns vídeos molt interessants de la gent que parla català, perquè el parla i... Molt bé, és a dir que a partir de 6:45 tenim una cita a la Biblioteca Central, carrer Mossèn Andreu número 15, perquè tothom que vulgui anar ho sàpiga. Parlarem de què és el voluntariat. Explica'ns una miqueta què és el concepte del voluntariat, perquè la gent que ens estigui escoltant i tingui una horeta a la setmana lliure, doncs es pugui apuntar. Exacte. Doncs sí, com bé has dit, és una hora a la setmana i bàsicament el que demanem és això. Aquest acte també volia dir que pot venir qualsevol persona perquè és una cosa que no serà només tancat pels que ja estan al programa, sinó per tothom. I aleshores la idea de fer voluntari
és això, tenir una hora a la setmana per parlar català. I aleshores nosaltres, tothom que s'apunta són voluntaris, però el posem en dos grups, voluntari i aprenent. El voluntari és la persona que normalment parla català, o sigui que no té vergonya, té fluïdesa, i després l'aprenent és la persona que li costa més de parlar-lo, que li fa una mica de vergonya, que l'està aprenent, i els troben un voluntari i un aprenent una hora a la setmana i parlen català. Hem de dir que això, no hi ha disponibilitat, o sigui, no hi ha rigidesa, per dir-ho d'alguna manera, horària, pot ser a l'hora que sigui, que es posin d'acord aquelles dues persones, no han d'anar a un lloc en concret, poden anar a comprar si volen, poden parlar del tema que vulguin, no han de mirar la gramàtica catalana, o sigui... Exacte, sí, això és una altra, perquè hi ha gent que em diu, ah, jo no sé prou català per ser voluntari, i aleshores tampoc és això, perquè no és una classe de català oral, sinó que són dues persones que es troben i parlen català, i aleshores poden fer això, poden anar a comprar, poden anar a visitar un museu, poden anar a passejar pel carrer, hi ha gent que se'n va a prendre un cafè, i també el que es pot és, tampoc fa, és obligatori fer totes les setmanes el mateix, o sigui, cada setmana es pot fer una cosa diferent. Dius, mira, avui fa sol, podem anar a passejar, ui, avui fa una mica de fred, quedem-nos aquí i prenem un cafè. O sigui, l'únic que demanem a les persones és que parlin català, la resta ho decideixen entre elles. És una bona idea per a aquelles persones que diuen, a mi em fa vergonya anar a buscar el pa i demanar-ho en català, o a mi la gent que em coneix sempre m'ha parlat en castellà i ara els hi fa vergonya o no els hi surt parlar-me en català. Doncs és una bona oportunitat per parlar amb algú que no ens coneix, que sempre ens parlarà en català i, per tant, tindrem aquesta oportunitat de fer-ho. Hem de dir que, com has comentat abans, el 2002 es va posar en marxa aquest programa, i aquí a Cornellà l'evolució del programa ha estat, déu-n'hi-do, molt important, perquè ara tenim gairebé 235 parelles lingüístiques. Exacte, sí. I o sigui, són més de 205 parelles més que quan es va començar. Ah, exacte. O sigui, vam començar el 2002 amb unes 30-35 parelles, 45, i aleshores, a partir del 2007, que va haver una segona etapa, i van entrar els dinamitzadors de voluntariat, que són unes persones que ens encarreguem de coordinar el programa a cada centre de normalització lingüística. Gràcies a això, el programa va agafar embranzida, perquè és una persona que està allà, que sempre està en contacte amb els voluntaris aprenents, i gràcies a això el programa ha anat pujant. I aleshores cada vegada hem tingut més parelles lingüístiques. Ara, per exemple, l'any passat vam arribar a la parella número 1.000 a l'estiu, vam acabar l'any amb unes 1.100, i aquest any ja portem unes 300 encara no, ja m'agradaria, però no, 230, i aleshores contem que a final d'any potser arribarem a les 250 o més. És a dir, portem 1.100 parelles lingüístiques, si tenim en compte, des del 2002 fins a l'actualitat. Exacte, sí, sumant totes les parelles lingüístiques, exacte. Però per any, moment, el que guanya és l'any passat, amb 235. Exacte. Aquest any anem pel camí, potser fins i tot ho superem. Sí, jo crec que sí que ho superarem. Jo, el que passa que no... Jo he estat fent números, per exemple, aquest dimecres ja conto que començaran unes 50 parelles, que hi ha algunes parelles que ja van començar al setembre, però farem l'acte d'inici per tothom, pels que ja han començat i pels que començaran ara. I aleshores, això, que conto que sí, que anem millorant, que cada any hi ha més gent que està interessada en parlar català a Cornellà. Hem de dir que no només el Voluntariat per la Llengua és un programa adreçat a persones anònimes, individuals, per dir-ho d'alguna manera, a particulars, ben dit, però també involucrem a establiments que d'alguna manera, doncs, volen implicar-se amb el català i que volen ajudar aquesta gent que està començant a aprendre català a parlar-ho més fluidament en el seu dia a dia. Ah, exacte. Com ho fan aquests establiments? Doncs mira, això nosaltres els diem establiments col·laboradors, i són uns establiments que jo he anat a visitar personalment i han garantit que les persones que vagin a l'establiment a comprar, doncs els hi parlaran en català, encara que parlin el català malament, perquè hi ha llocs i hi ha gent que comenta, és que jo quan arribo a un lloc i parlo una mica malament el català, em passen al castellà. Aleshores, aquests establiments garanteixen que no, que ja saben que són gent que estan estudiant, que l'estan practicant, i aleshores els hi contesten en català directament. Això és important perquè així la gent que comença a parlar català, que encara no té aquesta fluïdesa, que s'equivoca, perd la vergonya, perquè d'alguna manera pensen, si no m'estan parlant en castellà, és que encara que ho faci malament, mantenen i ho puc mantenir aquesta conversa en català, perquè realment em faig entendre, oi? Sí, sí. I també m'ha passat que hi ha establiments que, per exemple, hi havia un noi
que bueno, té d'origen marroquí, però que tenia una botiga, i jo sempre parlo català quan arribo a les botigues. Jo hi parlava un català fantàstic. Li vaig dir, ui, el noi de la botiga, no? I li dic, ui, que bé que parles català. Diu, sí, però em sap greu, per a mi la gent em parla castellà quan em veu. I aleshores, clar, que també això, els establiments col·laboradors també dius, ah, aquest establiment sé que parlaran en català, i aleshores és una manera de garantir també això. Molt bé, i hem de dir que també n'hi ha entitats, no només comerços, sí, que també assumen a la iniciativa, sí, oi? Sí, exacte. Les entitats col·laboradores el que fan és proporcionar no voluntaris o aprenents, o també fan activitats conjuntes. O sigui, si hi ha alguna activitat que els interessa que vagin els voluntaris i aprenents, es conviden, o si nosaltres volem fer una activitat amb una entitat, també els hi demanem i fem col·laboració amb ells. Perfecte, hem de dir que tothom que vulgui d'alguna manera col·laborar, ja sigui un establiment, ja sigui una botiga, ja sigui un comerç, una entitat, o bé una persona particular que vulgui formar part d'aquest programa, té l'oportunitat d'apuntar-se. Podem dir que es poden adreçar al telèfon 93, al 474-0786, demanar per tu o pel qualsevol dinamitzador, oi que sí, Helena? Demanar per mi, sí. Perfecte, per l'Helena Pibernat. Ah, exacte, que sóc la dinamitzadora del programa de Voluntariat per la Llengua aquí a Cornellà de Llobregat. Perfecte, doncs recordem, el telèfon és el 93-474-0786. 475, perdó. 475-0786, ara sí. Ah, exacte, sí, sí. Perfecte, poden trucar al matí a partir de les 10, de 10 a 1, oi? Ah, exacte. Perfecte. Si bé volen fer servir el correu electrònic, les noves eines d'internet, doncs és v-xl.cornellà@cpnl.cat. Exacte. Perfecte, doncs allà tindran tota la informació que demanin, o bé per telèfon, ja hem comentat, 93-475-0786. Demana per Helena Pibernat, que donarà tota la informació. Helena, gràcies per estar amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres. Perfecte, després de conèixer tots els detalls d'aquest programa del Voluntariat per la Llengua, doncs no podem acomiadar el programa sense parlar d'una tradició molt catalana, que és la castanyada. Silvana Casals ens tornarà a explicar una miqueta en què consisteix aquesta tradició i quina activitat es porta a terme. Sí, bé, tal com diu la dita, per Tots Sants, castanyes i panellets. La setmana que ve és Tots Sants, el divendres, i és una festa religiosa, òbviament, i és tradicional a tota Catalunya menjar castanyes, que és un producte típic de la tardor. Per què mengem castanyes? Doncs sembla que per Tots Sants, no és del tot segur, però tot apunta que per Tots Sants abans els campaners de les esglésies feien tocar les campanes, havien de tocar les campanes tota la nit per recordar als veïns, els del poble, els de la població, que havien de resar pels seus difunts. Feien torns els campaners, sí, no tocaven seguit, i entre toc i toc, per recuperar forces i per... Entrar en calor, no? Perquè feia fred en aquella època. En aquella època sí, no com ara, Doncs per entrar en calor menjaven castanyes, que és el que era més abundant en aquella època. Sembla, però, que no menjaven sols, sinó que també els acompanyaven la família i els amics. I acostumaven a fer rotllanes al voltant de fogueres. D'aquí va néixer la figura de la castanyera, no? A partir d'aquí, sembla que el segle XVIII ja està estès per tot el territori, sí? Tenim proves per tot el territori que es mengen castanyes i es fa aquesta celebració, i a partir d'aquestes fogueres, no?, on es torren les castanyes, apareix la figura al final de la castanyera. És a dir, que la culpa, una miqueta entre cometes, de que mengem aquests aliments hipercalòrics és d'aquests campaners, no?, que feien tocar les campanes tota la nit. De l'església, el problema és de l'església. Molt bé, i els panellets, evidentment, també són hipercalòrics, amb l'ametlla, que diguéssim és l'ingredient fonamental que tenen. Exacte. També ve d'aquí, no? Sí, sí, sí. Bé, tot està relacionat. El tema dels panellets sí que són hipercalòrics. Bé, tots aquests productes són hipercalòrics perquè hauria de fer fred. Sí, vull dir, ara aquest temps doncs, és una mica estrany amb tanta calor, Els panellets, com bé has dit, porten ametlla, pinyons també, sí? Són pans petits rodons amb fruita confitada i envoltats de pinyons. És molt típic de les cuines catalanes, sí? De la rebosteria, sobretot, de les postres. I és habitual, l'origen tampoc acaba de ser molt clar, sí? És incert encara, i sembla que potser vindria doncs d'una evolució d'antics àpats funeraris, o sigui, si ho relacionem tot amb els morts, d'acord? O amb el costum de la benedicció dels pans, sí? Perquè els panellets no deixarien de ser pans petits. D'acord. Què fem? Al final s'ha establert, sí, i mengem castanyes i panellets. I els panellets o els fem nosaltres mateixos a casa o els comprem fets, sí? Avui dia es poden trobar a tot arreu. Exacte, exacte. Si algú s'anima a fer-ne, d'acord, a casa,
Des del Centre de Normalització Lingüística, aquesta setmana penjarem un vídeo amb els ingredients que fan falta i amb l'elaboració com es fan els panellets, al YouTube, al canal del centre que tenim a YouTube. Perfecte, o sigui que tothom, sigui catalanoparlant o no, pot animar-se a introduir-se una miqueta més a la tradició catalana. Exacte. A través del centre, d'aquest canal de YouTube que disposeu al centre, doncs podem trobar ingredients, receptes, tot el fonamental, el imprescindible per fer aquestes postres i gaudir de la tardor, de la castanyada, com ho fem sempre aquí a Catalunya. Exacte. Perfecte, doncs Silvana Casals, dinamitzadora del Centre de Normalització Lingüística, tècnica de normalització i professora també del centre. Gràcies per estar amb nosaltres avui en aquest segon programa de la temporada i donar-nos tots els detalls, tant dels cursos com de la castanyada. Molt bé, gràcies a vosaltres i bona castanyada. Nosaltres ho deixem aquí, però recordin que ara en uns minuts arriben els nostres companys a la xarxa amb tota la informació del dia. Gràcies per la seva atenció, que acabin de passar. Molt bona tarda.